Hola, jo sóc Jordi Vivet, de Cal Vivet de Sentmenat, una petita xarcuteria que estem elaborant molts productes. La nostra empresa és de l'any 1865, o sigui, aquest any fa 150 anys, i la veritat és que cada vegada hem anat fent més varietat. Ara mateix estem fent els fuets, a més dels normals, en fem amb farigola, amb formatge de cabra, llavors també fem molt tipus de botifarra cuita, o sigui, fem botifarres d'ou amb calçots, botifarres d'ou amb gorgonzola i codony, botifarres d'ou amb ceps. A la vegada que som xarcuters ens adaptem molt a les noves tendències que hi ha ara. Llavors, al tenir cuina, ens semblem molt a el que és cuina, obrador i botiga. La veritat és que ens estem posant molt al dia i la intenció nostra és, a més de 150 anys que fa que hi som, anar fent anys i continuar amb la labor que van començar els nostres rebesavis any rere any.